M'estic pixant! Lina! Ai! Lina, les botes! Recordes la primera nit així? Tenia tanta por que no podia dormir. El cel està molt bonic. És com el de casa. Jo des de ma casa no veia el cel. Fins que treies el cap per la finestra i miraves. Totes les cases tenen cel, perquè el cel està per tot arreu. Apaga el llum, ràpid! No m'has sentit? Apaga el llum i no digues ni piu! Ja no vull anar a Anglaterra ni a cap altre lloc, només vull eixir d'ací. Podríem ser germanes. Podríem ser una cosa millor. Què? Amigues.